¿Habíais cocinado antes? Claro que sí, toda la vida, hombre. Claro. No me acuerdo yo. Era el día de los... ¿Qué se celebra el día de San Antonio? No, dilo. Dilo. Pero es que no lo sé. ¿Qué se celebra el día de San Antonio? Hola, ¿qué pasa, tío? Yo una torrada con sobrasadas y butifarras aquí. Ah, Sant Antoni. Uy, yo esto no lo sé. Para un viaje final de curso. Sí, hago cocinillas en mi casa. ¿Qué te gusta cocinar más? Hombre, cocino un poco de todo, al horno, cocido, no sé, un poco variado. ¿En casa están contentos contigo entonces? Por supuesto, también limpio en casa la cocina, que eso es lo más duro. La torrada de Sant Antoni. ¿Y qué se celebra el día de Sant Antoni? Pues Sant Antoni bautizar a los animales y no sé. Buenos días. ¿Qué pasa? ¿Que tenéis tanta hambre hoy? Y hambre, claro, ¿No habéis desayunado todavía? No, un colacao y ya está. Ah, muy bien. ¿Y ahora a recargar baterías para el resto de clase? No hacemos clase no hoy. ¿Hoy es fiesta? Sí, hoy fútbol y cosas de estas. ¿Qué celebráis hoy? Sant Antoni. ¿Y el Sant Antoni qué es exactamente? Sant de Menorca. ¿No? La Comissió de Normalització Lingüística del nostre centre, l'IES Pasqual Calbó i Caldès, ha organitzat per primer any un concurs de 7 de gener que es basa en 4 categories d'ESO i batxillerat. Esperem que no sigui l'últim any que el centre de CIES Pasqual Calbó i Caldès organitzi aquest concurs, que han participat tots els alumnes del nostre institut. Molt bon dia, em dic Guillem. Jo soc la Maria. I jo som l'Ignasi. I jo som en Pep. Som aquí per presentar la primera edició del concurs de 7 de gener. En aquesta festa del 17 de gener, els menorquins commemorem la incorporació de Menorca a la corona catalano-aragonesa al segle XIII, arran de l'ocupació de les tropes d'Alfons el Liberal. Així, Menorca va ser poblada amb gent vingudes de les terres catalanes, que duen a l'illa la llengua i la cultura catalanes, trets característics de la identitat de Menorca. Però també aquesta festa del 17 de gener té un vessant religiós, és la festa de Sant Antoni. La festa de Sant Antoni és una festa col·lectiva. Com a poble i el ritual que té lloc aquest dia ha persistit a través dels segles sense gaires modificacions. És molt possible que els seus orígens es remuntin a poc després de la conquesta al començament del segle XIV. Avui en dia, a Menorca, els actes centrals de la celebració de Sant Antoni tenen lloc a Ciutadella. La missa solemne, la processó dels Tres Tocs i el mercat de dàtils i taronges són els elements que ens transmeten aquesta idea d'una celebració multiforme, tant històrica com religiosa, política i tradicional, i que ha passat a ser patrimoni de totes les ideologies. Tanmateix, però, la celebració s'estén a la resta dels pobles de Menorca, a la majoria dels de Mallorca i alguns d'Eivissa. Per tot arreu es converteix la nit del 16 de gener en una nit màgica. La gent surt al carrer i canta i balla al voltant dels foguerons. El foc simbolitza la purificació i renovació de la vida, el triomf del bé sobre el mal. La música dels xeremiers sona incansable i ens representa el ball de dimonis, que simbolitza les tentacions que Sant Antoni Gloriós va haver de superar sovint. A l'endemà, les beneïdes d'animals mostren una cara més seriosa de la festa, d'una celebració ben arrelada en els costums populars i de la qual ja falten ben poques hores per xalar-hi. Un aplaudiment.
Sant Antoni el dimoni juraven a 31. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31. I ara passem ja a aquesta primera edició del concurs de 7 de gener, que es basa en el concurs Sigues viu, tingues paraula, organitzat a Catalunya el 2011, any declarat Any de la Paraula Viva. El concurs té 4 categories assignades als diversos nivells d'ESO i batxillerat. Abans de començar amb el repartiment dels premis, voldríem donar les gràcies als tutors que ens han ajudat en la votació tan acolorida de gomets que hem muntat. Un aplaudiment, per favor. El jurat, que tan difícil ho ha tingut per deliberar els 5 finalistes de cada categoria. Un aplaudiment, per favor. En Rafa Guerri, que mai ens diu un no a l'hora de fer cartells i muntar qualsevol activitat, i en Anna Ponce, que sempre troba un lloc a la seva assignatura per incloure les idees de la Comissió de Normalització Lingüística. Un aplaudiment, per favor. I especialment en un any en què econòmicament les coses estan tan difícils i afecten també les possibilitats del nostre centre. Volem agrair als cinemes o CIMATs que molt amablement han acceptat la petició de col·laboració de la Comissió de Normalització Lingüística i ens han donat el premi per als guanyadors. Un aplaudiment, per favor. Des de la Comissió de Normalització Lingüística també volien que els alumnes tinguessin la darrera paraula per triar el guanyador. Així, el jurat, format per 4 professors, una administrativa i un alumne del nostre centre, van triar 5 finalistes de cada categoria. Però la decisió final del guanyador o guanyadora ha recaigut a nosaltres, els alumnes. Tots els miraments que s'han tingut a l'hora de les votacions es va detectar que hi havia hagut manipulació per part d'alguns alumnes a les categories de segon i tercer d'ESO i quart d'ESO. Per aquest motiu, el jurat s'ha reunit per prendre la decisió final en aquestes categories. I passem amb els premis de la primera categoria del concurs. Fotos de plaques de carrer, feta pels alumnes de primer d'ESO. Es tractava de fotografiar una placa de carrer amb un nom curiós i explicar-ne la tria. Lliurarà el premi n'Enric Tur, membre del jurat, en representació del professorat. Un aplaudiment, per favor. El jurat, format per tots els alumnes de primer d'ESO, ha decidit, amb la seva votació, atorgar el premi, primer premi de la categoria a Àlex Cintes. Carrer dels Negres, carrer dedicat a Andreu músic, 1803 a 1986. Continuem amb el premi a la segona categoria del concurs. Text breu amb topònims i llinatges, fet pels alumnes de primer i segon de batxillerat. Es tractava d'escriure un text d'unes 5 línies on els noms emprats fossin topònims i llinatges. El premi n'Enric Tur, ja que la Laura Valls, membre del jurat, com a representant dels alumnes, no ha vingut avui. El jurat, format per tots els alumnes de primer i segon de batxillerat, ha decidit, en la seva votació, atorgar el primer premi de la segona categoria a
Va anar fins al camp de la mar per veure al costat de la Pina i va veure Sant Ter i la Dragonera. Però Sant Ferrer anava cap a Fonseca i acompanyat de la colònia de Sant Pere van entrar per Portal Vell i van entrar a la zona de l'Aracó, que estaven fets, recordem, i era tot ben igual. Com que era la Cala Llonga fins a l'estació naval, van escapar amb l'ajuda de Sant Francesc de Formentera. I ara, el premi a la tercera categoria del concurs. Fer un embarbussament, realitzat pels alumnes de segon i tercer d'ESO. Lliurarà el premi na Mònica Previ, membre del jurat, en representació del personal administratiu del centre. El jurat ha decidit, amb la seva votació, atorgar el primer premi de la tercera categoria de segon i tercer d'ESO a... Xavi Costa. Jo pensava que tu pensaves, que ell pensava el que tu pensaves, però quan jo pensava que el que tu i jo pensàvem del que pensava ell sobre els nostres pensaments. El quart guardó d'avui és per a la quarta categoria del concurs. Inventa una paraula. Es tractava d'emprar la derivació o la composició per inventar una paraula i explicar el seu significat. Lliurarà el premi na Manuela Melero, membre del jurat en representació del professorat. El jurat ha decidit, amb la seva votació, atorgar el primer premi de la quarta categoria de quart d'ESO a... Francesc Garriga. Xorigami és l'art de la xorisoplexia, consisteix a fer figures en lonxes de xoriç. Els membres del jurat hem decidit, per unanimitat, concedir el Premi Especial del Jurat a una composició que destaca per la seva dificultat i originalitat. Pertany a la segona categoria de batxillerat. I el Premi Especial del Jurat és per Toni Palomares. Gràcies. Empresonat a Calfúria, Casa Freda. Embriagat a la Font del Boig, aigua freda. Cercant les crestes de la seda, riu fred. Enfonsat al pantà de la pena, riu sec. Perdut en un racó de l'infern, mal hivern. Que les paraules continuïn vives. Adéu. Una vegada més, gràcies per haver assistit a aquest concurs de 7 de gener. Esperem que no sigui l'última vegada. Gràcies!